l'agrupació Barça Jugadors va convocar prop de 450 persones per celebrar el seu tradicional sopar anual. Una vegada més, va esdevenir una oportunitat pel retrobament i la germanor de totes aquelles persones vinculades amb el Barça. És retrobar antics amics, altres portem una conversa quasi setmanal. La veritat és que és molt maco fer trobades i sobretot aquest sopar anual que, per mi és molt emotiu. Es la primera vez, de verdad, que yo estoy invitado por Ramón Foseda, que me preguntó si yo tenía la posibilidad de venir por la cena y tenía que ver la agenda si me da la posibilidad de venir y, por supuesto, estoy orgulloso de estar aquí, de poder estar aquí. Durant el transcurs del sopar, el periodista Pere Escobar va fer de mestre de cerimònies en un acte on es van entregar les medalles als jugadors que han disputat 50, 100 i 200 partits amb l'agrupació, així com el màxim golejador d'enguany. El president de la Generalitat, Artur Mas, va estar acompanyat en el seu Parlament pel president del Futbol Club Barcelona, Josep Maria Bartomeu, i el president de l'agrupació, Ramon Alfonseda. Crec que l'agrupació Barça Jugadors li dona en el club aquesta dimensió de qualitat, aquest bon Barça, no pensant només des d'un punt de vista estrictament esportiu, sinó pensant, per exemple, en el que és l'ànima del Barça. President, una vegada més farem la carta als Reis. Volem que es faci realitat, encara que entenem en mica en mica, que l'espai de l'agrupació, dins de l'espai futur del Barça, tingui les nostres instal·lacions tant a l'àrea esportiva com a l'àrea social. També volem, president, que ens ajudeu a captar aquests jugadors que després d'haver deixat la seva vida professional amb el Futbol Barcelona han tornat als seus països d'origen. Això ens ha creat un buit de tindre jugadors de gran nivell que puguin estar aquí amb nosaltres. Per això volem fer un esforç per captar tots aquests jugadors. Entenem que avui dia ja tenim exjugadors educats i formats en els valors del Barça. I us demanem que tots aquests jugadors tinguin una especial prioritat en els llocs de treball que de les entitats que formen el Futbol Barcelona o el mateix Futbol Barcelona. Actualment sabeu que el Barça està immers en un projecte molt important, que és l'Espai Barça, i en aquest Espai Barça que estem preparant sapigueu que tenim en compte moltíssim l'agrupació. I l'any passat ja us ho vaig dir, ja vam parlar-ho, però en totes les obres, els arquitectes, els projectes que estan fent i dibuixos, sempre hi ha un espai que està pensat per vosaltres perquè l'agrupació heu de tenir, evidentment, un lloc preferent en el Barça. El sopar va finalitzar amb un sorteig de regals entre els assistents i l'actuació del Mag Isaac.